Algú s'imagina jugar a vòlei platja a l'hivern? Doncs el Club de Voleibol Premià de Dalt no només ho imaginen, sinó que ho han fet realitat. Per aquesta temporada proposen una oferta única a Catalunya. Lliga d'hivern de vòlei platja, que jugarà d'octubre a desembre i de febrer a l'abril. Aquest setembre començaran les activitats a unes noves instal·lacions molt modernes, la construcció de les quals respon a la demanda d'aquesta pràctica esportiva a Premià de Dalt. De fet, el vòlei platja és un dels esports que més tirada té darrerament i per Dani Antolín, el màxim responsable del club, ha de significar el trampolí per créixer i assegurar que el vòlei platja és el futur del vòleibol. El Club de Voleibol Premià de Dalt va ser creat per Dani Antolín, Joaquim Botell i Àlex Vila amb la finalitat de contribuir al creixement d'aquest esport a la comarca del Maresme. La creació fou molt complicada, ja que era un esport nou al poble, però la constància i dedicació dels seus membres fou vital per tirar el projecte endavant. Avui dia és una entitat que participa activament en la realitat esportiva i cultural primiliana amb moltes activitats. En la vida esportiva del club sempre han estat capdavanters en les seves competicions, com es veu en les vegades que els seus equips han pujat fins a la màxima categoria catalana, fins la temporada 2007-2008 que el sènior femení va jugar a la primera nacional. Seguint una filosofia de bon treball de base i de projecció de les seves jugadores, el Club de Voleibol Premià de Dalt s'ha anat formant com un dels clubs de referència a Catalunya. De fet, els diferents equips de categories nacionals catalans hi ha jugadores formades al club, i actualment l'Aina Maderuelo i la Míriam Fernández són les actuals campiones de Catalunya sub-18. Segons el Dani Antolín, aquesta és només la primera pedra del nostre projecte.